Bon dia, youtubers. Avui aprendrem a fer el càlcul d'un percentatge d'un número d'una manera molt ràpida. Suposem que hem de calcular el 4% de 6.675. Doncs bé, sabem per definició que un 4% vol dir ni més ni menys que 4 dividit entre 100, que és igual, si ho feu amb la calculadora, a 0,04. I si volem fer el càlcul del 4% de 6.675, doncs el multiplicarem per 0,04 i ens donarà el valor de 267. Així de fàcil. I ara un altre exemple. Si volem fer el 21% de 1.271,43, doncs farem el mateix. Sabem per definició, en recordeu-vos sempre que 21% o el valor en percentatge és, en aquest cas, 21 dividit entre 100 igual a 0,21. Si teniu dubtes, ho feu amb la calculadora. Per tant, per saber el 21% de 1.271,43 ho multiplicarem per 0,21 i ens donarà el valor de 267. Ves per on? Quina casualitat, que sigui el mateix número. No és casualitat, ho he fet així perquè quedi més elegant i més maco. Si t'ha agradat aquest breu tutorial, doncs marca un like i no te n'oblidis de posar la campaneta per saber i assabentar-te de que he penjat nous vídeos. Moltes gràcies per la vostra atenció.